Divendres es va fer el sorteig de la campanya de Nadal del Mercat d'Olot, que va permetre lliurar 4 premis de 500 euros. La iniciativa consistia en dipositar la butlleta que els placers entregaven per cada compra. En total, aquest any s'han omplert més de 22.000 butlletes. Maria Carme Boada, Rita Olines i Maria del Mar Pla d'Olot i Carme Salgueda, dels Hostalets d'en Bas, van ser les guanyadores. Tindran fins al 30 d'abril per gastar els diners a les parades del mercat.